Estem baixant les escales que porten des de la punta cap a la platja de la Fragata a Sitges. Aquí tenim i aquí a 4 metres, 2 norais. Què són els norais? Doncs són unes pilones que antigament servien per lligar les barques que venien a carregar o descarregar tota mena de mercaderies aquí, perquè això abans era tot una platja. Les barques de poc calat, els vaixells es quedaven fora. I què carregaven? Doncs possiblement carregaven tota mena de productes que venien de la zona del Penedès, de Vilafranca, perquè hi havia molts jueus que tenien aquí uns quants magatzems, però també portaven cereals o ametlles, perquè hi ha la zona de Camp d'Àsens. Allà d'ametlles i cereals, bastants. I allà també hi vivia una parella de masovers que es deien Mariona i el seu marit. Mira, tant ens fa. Per què us ho expliquem, això? Perquè si voleu saber com treballaven, què feien i com vivien i què els va passar, us conhortem a veure el capítol de Patrimoni de Llegenda titulat El pas de la mala dona. Però tranquils, que a vosaltres no us passarà res, eh?